Punt Avui TV. El mes de febrer de 2014, l'editora del Punt Avui va arribar a un acord amb el canal català per arrendar les seves llicències de televisió i així naixia el Punt Avui Televisió. Aquest acord permetia que aquest grup de comunicació incorporés una divisió televisiva. Les emissions en proves del canal van començar el 30 de març del 2014 amb l'emissió del programa Fem Via de l'Assemblea Nacional Catalana, en què es van projectar les imatges de la cadena humana de l'11 de setembre del 2013. A través dels diferents gèneres informatius, el Punt Avui Televisió volia donar a l'espectador les claus necessàries per interpretar la informació del dia i del moment clau que viu el país. Per això es van crear dues sessions fixes. Catalunya vol viure en llibertat, pel que fa al procés nacional, i Catalunya vol viure amb dignitat, pel que fa a la situació social. Sempre, des d'aquesta perspectiva de país, el Punt Avui ha optat per fer una programació de temes informatius en profunditat i d'anàlisi de l'actualitat, com l'Illa de Robinson, Via Europa, que mostra la visió europea de Catalunya, tecnològics com l'Internauta de Vicent Partal o de promoció de la música catalana als països catalans, com l'Enderroc TV, actualment està dirigit pel periodista Xevi Xirgo.